estic molt contenta, estic molt a gust aquí al pis amb els companys, encara que hi ha així petites coses, però a poc s'han anat millorant, a poc tot molt bé, i m'agrada molt estar aquí amb ells i és com estar amb els companys, com uns amics que tinc. Quan tenim una família que pot tenir una persona amb síndrome de Down, tenim un conveni amb l'Arnau de Vilanova i ja ens ha vist, tant si és un nounat com ja si d'embaràs es preveu que hi hagi una persona amb síndrome de Down. I a nosaltres com a entitat ja ens fiquem en contacte i si volen fem l'acompanyament fins que hi ha el naixement i després, posteriorment, si volen ja es forma part de l'associació i oferim un munt d'activitats. Hi ha des de fomentar la psicomotricitat, començar amb els petits, que es moguin, la parla, la logopèdia, els empoderats, que són persones majors d'edat que viuen independentment, esports, teatre, música, hi ha una mica de tot, no? Hi ha una mica perquè des de molts petits i els agafem i les famílies s'interessen per aquests serveis que nosaltres oferim. A la tarda venen aquí per participar en diferents tipus d'activitats que proposem des de l'associació que creiem que són beneficioses tant com per la seva salut, com el seu coeficient intel·lectual, com si seria també prevenir el seu envelliment, prevenir també una mica que les persones amb síndrome de Down tendeixen a engreixar més que nosaltres, doncs que es moguin més, fer esport, fer salut, promocionar hàbits de vida saludables. Jo el que faig aquí, més o menys, els dilluns faig bàsquet, fem esport. També hi ha un projecte que és esport inclusiu. També faig futbol. Hi ha de tot, dansa urbana, fem hip-hop, dansa, el que sigui. Jo vinc a Lleida amb el meu home. A més, a part de les activitats, també fem oci, que l'oci és fer sortides entre nosaltres, però com que ens costa una mica, saps? Tenim els tècnics i la selecció que ens ajuden. Les famílies són part participant, és a dir, no s'ho miren com si siguessin una tercera persona, sinó que els fem partíceps de tot. Si necessitem un acompanyament, no sabem si el meu fill o filla pot viure independent, doncs se li fa l'acompanyament. Fem escoles de famílies, fem trobades amb avis i àvies, és a dir, es formen part de l'entitat. Creiem que és molt important també que totes les famílies estiguin vinculades al mateix nivell que la persona que ve aquí i que puguin viure un mateix grup, un mateix sentiment de pertinença com viuen el seu fill o filla. L'entitat disposa d'un pis de formació on les persones que tenen ganes de viure de forma independent poden venir. Hi ha un programa que es diu Programa Desperta't, fer un entremig entre l'adolescència i la vida adulta de forma independent. Des d'aquí l'acompanyem a fer diferents tasques i a formar-los en el que seria algo molt banal, però realment si ningú t'ensenya ho sap. Neteja, cuina, ordre, higiene personal, mantenir una casa diàriament. Intentem complir els desitjos d'aquestes persones que tinguin ganes d'independitzar-se, perquè finalment són persones ordinàries com nosaltres, amb capacitats diferents, i per tant s'ha de tirar endavant i si volen viure de forma independent ho han de fer. És el primer any que estic en un pis així amb company, però fer de tasques, depèn de les tasques que em toquen, perquè a vegades ara, com que som pocs, hi ha gent que li toca fer 3 tasques en comptes d'una. Treballo pel matí amb un plus fresc, plego a les 12, vinc cap aquí al pis 12 i algo, la parella fa el dinar, jo faig el sopar perquè treballo de tardes, i aquí els dos diuen, me'n vaig al gimnàs dimecres i dijous, torno cap aquí, faig les tasques els dijous, això. Potser abans no feia cosa, potser no. I ara sí, me veig més contenta amb un pis.
Vull dir que finalment s'ha de trencar una mica l'estigma de les persones amb síndrome de Down, no? I pobrets, tenen discapacitat, no és així, fan el mateix que nosaltres, simplement que necessiten un suport potser extra que nosaltres els acompanyem de tota la seva vida i fins que ells i elles volen.